Una altra cosa que havies comentat alguna vegada era el tema de formació. El sistema educatiu. No, i nosaltres Per tenim tant, hi ha un diàleg dual. molt clar, Tenim tenim un diàleg la formació molt dual, proper. des de fa anys que estem al dins de l'educació. Són el sistema educatiu i les mateixes empreses d'allà. Sí. I vens cap aquí baix i per temes de massa crítica crec que és perfecte. És a dir, que deu haver un equilibri bo entre oferta i demanda i per tant hi ha molt de tot i casar I casar no és tan fàcil, no és tan fàcil. Sí, això també, Carlos apunta bé en aquesta direcció, perquè nosaltres, ja dic, fem molt de la formació. Esteu guieu el que penseu. I després, Sí que estem entenent, però i el problema és que ja és el que diem, si ja la nostra empresa pot llogar. Som un territori ara atractiu, és atractiu. Sí, el que passa és que s'ha de diferenciar, jo ho dic, fico sempre, jo ho sap Javier, cuidado, nosaltres les Terres de l'Ebre tots som iguals. Vaig estudiar tota la... Jo sí que vaig estar des dels